comencem la taula sobre Open Data, sobre les obertes, amb la que comptarem amb el Marc Garriga, que s'espera en dades obertes i fundador de la consultora de Sidedatum, Data Company, la senyora Lourdes Muñoz, directora d'iniciativa Open Data Barcelona i ha estat diputada durant 11 anys, no? Lourdes, si no recordo malament, i el senyor Jordi Pericàs, director de Serveis de Tecnologia i Sistemes Corporatius de la Diputació de Barcelona. Com que anem una mica malament de temps, no he entrat a presentar-los molt àmpliament, ja els coneixeu i podeu veure els seus currículums a internet de 2-3, i bueno, gairebé començaríem una mica a farem les intervencions de 10 minuts en comptes de fer-les de 15, si us sembla, per poder donar una mica de temps a que puguin haver-hi preguntes. I bé, simplement per introduir una mica el tema, l'Open Data, les dades obertes, abans es parlava a la taula anterior sobre la necessitat de la transparència, de que els ajuntaments, les institucions siguin de vidre. Pues en aquest cas, més enllà del fet d'accedir a les dades i poder accedir a tota la informació, que al final sempre la informació que gestionem els ens públics l'hem de considerar una informació pública, també tenim el repte, crec jo, d'aconseguir utilitzar aquestes dades per generar activitat i també per generar sobretot la millora de l'eficiència i l'eficàcia dels recursos que gestionem a les administracions. El fet d'ensenyar la informació ens fa ser més eficients, ens fa millorar el dia a dia i ens fa sobretot també generar oportunitats de feina a gent que pot treballar amb aquelles dades i pot aconseguir nous objectius. Jo no per no perdre més temps, ja directament, si us sembla, passem a les intervencions i al final ja farem alguna valoració sobre l'experiència de Gavà en concret. Pues Marc, tu mateix, quan vulguis. Bon dia a tothom. Em sentiu, oi? Sí. Bueno, si no respon ningú és que no. Vale. Jo aquesta vegada no m'he preparat cap presentació, per tant seré ràpid, no? Que és una mica l'objectiu. Sí que havia pensat, donat que la ponència es diu Pilars del Govern Obert, dos punts, dades obertes, us volia donar d'aquests pilars tres pilars que jo crec que estan relacionats amb les dades obertes. Primer de tot, si de cas, és explicar-vos què són les dades obertes, que no sé si tothom té clar què són les dades obertes. Les dades obertes, i en un sentit, diguem, explicat, pues, parlant clar, de cara als meus fills, o potser de cara a la meva mare, les dades obertes són totes aquelles dades que tenen les administracions públiques que no estan subjectes a cap limitació de privacitat o del que sigui, doncs oferir-les, en aquest cas, a la ciutadania, a la societat en general, en un format reutilitzable. I és important això, en el sentit de que les dades obertes, així, allò, de bote pronto, no són pel ciutadà, són per algú que farà algun servei de cara al ciutadà. D'acord? Abans esmentàvem a la primera taula rodona, em sembla que era la Sandra, que esmentava els intermediaris, i després també n'ha parlat a l'Ismael. En aquest cas, en les dades obertes, els intermediaris són un dels pilars absolutament necessaris per, a partir de les dades obertes, fer serveis o fer quelcom que millori la vida dels ciutadans. D'acord? Relacionat amb això i en aquests tres pilars que us deia, el titular de la ponència o de la taula diu Pilars del Govern Obert, dades obertes. A mi m'agradaria dir que les dades obertes o la gestió de les dades, siguin obertes o no, ha de ser i serà un pilar del govern, no només del govern obert. Comencen a haver-hi molts governs, moltes administracions públiques, que, si em permets un moment, un incís, no m'agrada molt dir la paraula govern perquè és molt traducció literal de la paraula government d'anglès, hauríem de parlar potser més d'administració pública en català. Hi ha moltes administracions públiques que s'estan plantejant, perquè és una necessitat, gestionar les dades de forma transversal, de forma com un element crític de tota l'organització, i una pota d'aquesta gestió de dades anirà cap a fora, diguem-ho així, però la resta serà cap endins. I no, l'última setmana he estat amb tres administracions públiques d'aquest país
molt properes, totes tres diem exactament el mateix, que és hem de començar a tenir una visió transversal de la gestió de dades i per cara, com deies tu, de cara a l'eficiència interna, però també de cara cap enfora. I per tant hem de començar a crear el que són els hubs de dades, ara m'he anat a la recopa a l'anglès, però bueno, el concentrador de dades, que una part d'aquestes dades seran cap enfora, però altra part, molt important, seran per millorar l'eficiència interna de les organitzacions. O com diu un bon amic meu, passem potser de tenir dades en sitges, no? Cada departament, cada, en el cas de la Generalitat, no? Podria ser cada conselleria, o en cas d'un ajuntament, doncs cada regidoria té les seves dades, a una visió absolutament transversal on cadascú va en aquest supermercat de les dades i agafa les dades que necessita. Aquí un comentari important al marge d'això, o bueno, al marge en relació a això, són tots els gestors de la informació que són peça clau, arxivers, documentalistes, etc., són peça clau en la gestió de les dades o de la informació. Aquest és un dels pilars que us deia, que volia dir, que és totes les dades com un element crític de qualsevol organització avui en dia, tant si és pública com si és privada. Un altre dels pilars és el que ja hem comentat també en les taules anteriors, que és que les dades obertes són un element imprescindible i la transparència és un element imprescindible per aconseguir una bona participació de la ciutadania. Per tant, si volem que la ciutadania s'impliqui, hem d'obrir cada cop més informació. Però, com us deia al principi, no es tracta de volcar les dades a saco, no? Parlant clar, sinó això també, pels periodistes o per qui vulgui analitzar-ho, però a la vegada, com deia l'Ismael al principi, hem de donar visualitzacions a aquesta informació que permeti que aquesta informació o que la informació que desprèn aquestes dades sigui entesa per tothom. Per tant, necessitem un altre concepte molt important, i ara no és tan tècnic, que és tot el tema de la pedagogia. Hem de fer molta pedagogia interna, però també externa, de cara a la ciutadania, perquè entenguin la cultura de l'obertura dels governs, però també la cultura de les dades. Som un país amb molt poca cultura de dades. Gestionem molt malament conceptes bàsics com les relacionats amb les dades. Sempre veiem, amb tots els respectes, la típica notícia de on hi ha més atur a Espanya o on hi ha menys atur a Espanya, i encara recordo un important diari d'àmbit espanyol, en aquest cas, que deia que Andalucía es donde hay más paro, Melilla donde hay menos, per raons òbvies. D'acord? Andalusia és on hi ha més gent i Melilla és on hi ha menys. Per tant, hem de començar a gestionar millor les dades, no? I començar a donar, en aquest cas serien percentatges, no? Potser, però és simptomàtic de tenir una mala gestió de les dades. I tenim molt poca cultura, no només de dades, sinó fins i tot de qualitat democràtica, com també comentava abans la Sandra. I el tercer pilar que us volia comentar és el pilar que ara més o menys has intuït tu, no? Que és el tema d'obertura de dades per esperonar tot el món dels negocis. Sempre dic el mateix, que és que l'obertura de les dades pot complementar negocis. Dubto molt que serveixi per obrir un negoci nou des de zero, però sí millorar negocis o fer-los més eficients o fer-los més útils a negocis ja tradicionals, siguin els que siguin. D'acord? Al capdavall, el que estem buscant, o el que creiem que estem buscant, és que l'obertura de dades no es tracta de fer-la perquè sí o perquè és una moda, com es comentava abans, no es tracta de fer les coses perquè són una moda, sinó perquè siguin útil per a algú. Tenim la sort de que en el món anglosaxó ens van una miqueta només, un passet més endavant que nosaltres en aquest món, i allà ja s'estan donant casos en què l'obertura de dades és útil. És útil per negocis, però també és útil per enfortir la qualitat democràtica. Doncs, ja que tenim a on emmirallar-nos, doncs, seguim els seus passos. I de moment, no sé quant temps he fet, però me quedo aquí. Perfecte, mira, així guanyem temps. Doncs bé, ara donaríem pas a Lourdes Muñoz, que és directora d'Iniciativa Open Data Barcelona. Va, 3 minuts. No sé, encara, eh? Exacte.
si se ve bien el... A ver... Prueba, sí. ¿Sí? ¿Con qué la pasa con esto? Sí, correcto, gracias. Vale, muy bien. Pues, primer gracias per convidar-nos i gràcies al Carles Agustí per l'organització de les jornades. Volien situar el govern obert i les dades en ser conscients que estem en una transformació de la societat i que estem en un moment, una paraula molt important, que és la disrupció. No és només que hi hagi xarxes o que hi hagi internet, sinó que hi ha canvis accelerats i trencaments molt importants. I una dada és que de l'índex Fortune, que són les empreses que, de l'índex de les empreses que més facturaven del món, del 2005 a 10 anys després, el 52% ja no existien perquè no s'havien adaptat als canvis. Les dades sembla que són el tema o són la moda. No només les dades obertes, sinó les dades. Es parla del nou petroli, de la nova benzina, de la nova matèria prima i, per tant, i conceptualment i econòmicament, les dades és una nova utility de les empreses, com el gas, com l'electricitat i com l'aigua. Una matèria més a partir de la qual poder fer activitat econòmica o bueno, el que sigui, utilitzar-lo. Us animo, si voleu, perquè és un recurs que hem posat públic, quan vam presentar iniciatives en Open Data fa ja uns mesos, vam recollir per internet que la gent ens donés raons a favor de l'Open Data, que les tenim totes publicades en un vídeo i cada una, per si les voleu reutilitzar per alguna xerrada, i ens van donar moltes raons, però el resum del resum del per què existim ho deixo en una, en la que va dir l'Ana Bore de los Ríos, que resumia molt bé, que deia los datos abiertos son la materia prima más igualitaria y accesible existente. Per tant, estem parlant d'un nou utility. Si les administracions públiques obren les seves dades en forma reutilitzable, es converteixen en una matèria pública democràticament accessible per tothom, i aquest és el seu potencial. I això s'emmarca, que evidentment per això estem aquí, en un àmbit del govern obert que té conseqüències no només i per suposat, les dones per suposat, i per això la meva intervenció ja us anuncio que anirà per altre costat. Com sabia que parlaria molt de transparència, de govern i de participació, jo me'n vaig a una altra pota de les virtuts del govern obert i de les dades obertes, no? Municipis i Open Data. Sabia que aquí aglutinarien a municipis, després us presentaré 7 propostes, no 7 deures, però 7 propostes per fer, però en aquest àmbit tenim unes necessitats d'institucions obertes, i de des d'una de les coses que parlaré, parlaré una mica també de la missió d'iniciatives en Open Data, quin tipus d'accions estem fent amb altres per promoure les dades obertes, i d'una visió que és l'Open Data pot ser, a més, un catalitzador per la innovació de les institucions, de la pròpia institució. L'implantar polítiques d'Open Data ens pot ajudar a moltes qüestions derivades en innovació. En aquest sentit, dir-vos que ens dediquem sobretot a fer divulgació, formació, investigació i emprenedoria en dades obertes per intentar generar aquest actiu social a Catalunya de les dades obertes. Per què? Perquè és un món relativament nou, relativament dic, perquè hi ha una certa tradició d'algunes iniciatives, però de la part de reutilització, sobretot, molt nou, i hi ha la necessitat de fer espais de generació de coneixement perquè aquestes dades siguin útils socialment, siguin per l'àmbit democràtic, siguin per l'àmbit social o siguin per l'àmbit econòmic, que són les principals tres àmbits. I ho fem en companyia en molts espais que estem creant, perquè per sort hi havia en Catalunya molta gent fer aquestes coses, la XIP, gent ara veig allà d'Ideograma, el propi Marc Garriga, activistes, empreses que podem generar aquest coneixement. Nosaltres, a més, vam aconseguir ser el node de l'Open Data Institute i tenim, per això, quan parlàvem de les anglosaxons, ara el Marc, aquest coneixement que es dona està en una xarxa de 85 nodes de 15 països, però la majoria són nodes de Canadà, d'Estats Units, de Regne Unit, del resta d'Europa, que porten per endavant aprenentatge en obrir dades molt més que en aquest país i en la reutilització de les dades eficaçment, no? Quins beneficis socials tenen les dades obertes? No es veu bé, però bueno. Els primers seria fer polítiques públiques més eficaces. Us obrir dades
ens pot servir, per exemple, per fer estalvi públic per intercanviar dades. I aquí hi ha un cas concret com el Servei de Salut del Regne Unit, que ha aconseguit estalviar 200 milions per publicar quines prescripcions mèdiques ens donaven i poder creuar això amb els nostres pacients i veure en quin medicament podia ser més eficaç segons els casos, no? O la millora de la salut pública, en el cas de la millora social, no? El cas de New York, que obren les revisions, són públiques, en dades obertes, per tant, totes les revisions sanitàries que es fan dels restaurants. I algú ha creat una app que diu si algú li han tancat la cuina perquè no estava neta o perquè se l'han tancat, i per tant els ciutadans estan escollint a què restaurant va segons el seu nivell sanitari, i això ha produït, 3 anys després, ja una millora en la salut de la ciutadania. Aspectes socioeconòmics, com aquesta xarxa Golden, que funciona sobretot en Àfrica, que Golden, ho he pronunciat malament, que el que fan és compartir dades sobre agricultura per empoderar els agricultors, que és una necessitat perquè hi hagin aliments i perquè puguin tenir una activitat econòmica mínima i sobreviure perquè vagi endavant. O aquesta app que han fet a La Rioja agafant l'accessibilitat de l'espai públic. Què podeu fer en quin marc els municipis s'aproximen a l'Open Data o s'haurien d'aproximar? Com una tendència social, com un compromís institucional, jo diria ara, fa 5 anys, no, veritat, Marc, però ara dubto que quasi qualsevol ajuntament mitjà o institució, diguéssim, mitjà o institució gran, no tinguin el seu programa algo de govern obert, alguna cosa de dades obertes, quan abans era incipient, no? I el compliment de la legalitat, també. Tenim una llei catalana de transparència que és prou potent i de la que ens podem sentir prou orgullosos de ser un país avançat, i per tant també hem de complir la llei. Jo crec que no és només complir la llei, sinó hem d'anar més enllà, però tenim una llei molt potent. En aquest sentit us deia, sí, que el Open Data pot ser us pot servir a la vegada com un catalitzador intern d'innovació. El fet d'ordenar les dades, de tenir que repensar els sistemes d'informació intern, d'aplicar la transparència, de millorar les decisions públiques o de convertir-se en data drivers, són reptes que té davant l'administració pública i que encara un projecte d'Open Data de manera global ens posarà davant de la gestió, tindrem que afrontar i millorarà globalment en altre sentit la nostra administració i la qualitat democràtica i la credibilitat dels ciutadans, que és el que estem parlant aquí tot el matí. I us volia fer, com us deia abans, us he dit 7 propostes, li deia al moderador, dels municipis on Open Data, no? Dient que ja dono per fet les altres parts que sabia que es dirien durant el matí i que comparteixo plenament. 2 minuts. La primera. Són títols només, o sigui que podré. Tenir un projecte d'Open Data i Big Data integrat, o sigui, hem de fer una gestió integral de les dades en la nostra institució. Fa poc vam fer unes jornades precisament perquè el Big Data ens pot ajudar a millorar la gestió pública. Segon, no oblideu la participació als projectes d'Open Data. L'Open Data surt del govern obert, fem participació en algunes coses i moltes vegades els projectes d'Open Data no fem participar la gent de quines dades vols per a poder-les reutilitzar. I per tant, vasos comunicants. Hem de tenir en compte no només publicar, sinó dinamitzar les comunitats de reutilització d'Open Data, comunicar quines dades hem publicat perquè realment es puguin servir. Hem d'aproximar l'Open Data a les empreses. Us he dit que aquest és un nou input. Si no treballem amb les empreses locals perquè puguin reutilitzar les dades, perdran competitivitat. I també és un repte que tenim respecte a les grans. Cuidar el teixit social i econòmic. Hem d'intentar promoure l'ecosistema emprendedor basat en dades obertes. Sí que pot haver. O sigui, els referents en Open Data són Estats Units i el Regne Unit. Nosaltres, els latins, ens aproximem al govern obert per la falta de confiança i per la corrupció i no treballem la reutilització econòmica. Ja només Gordon Brown, només obrir, posar en marxa l'Open Data, va generar un institut d'innovació pública i ara, que s'acaba de fer un estudi, hi ha 270 empreses que han generat productes o serveis basats en Open Data. Sexta, quasi última.
hem de generar foros d'open data per la reutilització econòmica, o sigui, treballar amb empreses per saber quines dades podem obrir perquè serveixin per la seva reutilització, perquè es produeixi aquest cercle virtuós. I última, hem de generar innovació social basada en dades, com per exemple les hackatons, que són mòduls que ens poden donar de la gent participar en les solucions públiques d'una manera absolutament diferent i comptar amb les dades i amb públics que amb les formes de participació tradicional no trobarem i podem tenir amb altres objectius. Sense més, donar-vos les gràcies i comptar amb vosaltres per aquest hub que volem crear de dades obertes. Bé, gràcies Lourdes. Donem pas al Jordi Pericàs, director de Serveis de Tecnologies i Sistemes Corporatius de la Diputació de Barcelona. Jordi, endavant. Com ho és? Gràcies. Un poc porto presentació, espero que la xerrada supleixi les diapositives. Escoltant totes les presentacions d'abans... con este exoesqueleto tecnológico que me ha desmontado. Sí, ara. Ara sí. No, li deia que tenia sensació de portar un exoesqueleto que em permet interactuar amb els que esteu aquí davant, no? Una mica Robocop, quan et posen totes aquestes coses. Deia que, en fi, com a responsable d'una unitat operativa, en aquest cas de la Diputació de Barcelona, a mi em toca parlar més de prosa que de poesia. I això és el que volia comentar, és a dir, una mica les iniciatives que hem estat duent a la Diputació de Barcelona, tant des de l'àmbit intern com des de l'àmbit de la col·laboració amb els ens locals, amb els ajuntaments en particular, que en definitiva és el que ens dona raó de ser. El que passa és que un sempre està temptat, no? Abans d'explicar-vos quatre dades molt prosaiques, com dic, del que estem fent, doncs fer una reflexió més general per no quedar malament respecte als anteriors ponents. Efectivament, tots jo crec que assumim que l'economia funciona en base a la confiança. Jo crec que inclús ara, arran de la darrera crisi econòmica que estem patint, no? Aquesta crisi tan brutal des de fa ja probablement una mica més de 10 anys, doncs tothom parlava, no? La crisi de la confiança, i això tenia múltiples manifestacions, des del tema de la deute, de la manca d'inversors, de la baixada del consum, perquè l'economia és confiança amb que el sistema funciona, i això fa que la gent consumeix, fa que la gent inverteix, etc. No? Bé, doncs particularment jo crec que la democràcia és plena quan hi ha confiança, és a dir, quan hi ha confiança amb les institucions que lideren, no? La governabilitat d'un país, igual que l'economia. Si hi ha aquesta confiança, doncs hi ha participació, la gent se sent implicada amb les decisions que prenen aquestes institucions. Si no hi ha confiança, doncs efectivament el sistema social es deteriora. Esclar, com aconsegueixen les institucions guanyar-se aquesta confiança i que la gent doncs pensi que està la societat que està en bones mans, no? Doncs probablement amb transparència, efectivament, és una manera. De fet, jo crec que és molt important llegir història, no tant des de l'època d'Aristòtil, però fins i tot més recent, ara que a vegades sembla que estem descobrint fenòmens nous, doncs si llegiu l'informe que va fer Al Gore a l'any 1991, que va titular Una nova infraestructura nacional d'informació, allà ell ja deia que una manera de democratitzar els governs i de fer-los més eficients era precisament esbudellant tota la informació que tenien, és a dir, posant tota la informació, obrint tota la informació a la ciutadania. Diu, perquè en la mesura que la ciutadania sàpiga realment tot el que fem, la pressió que exercirà serà de tal magnitud que ens obligarà a actuar bé.
Bé, doncs, efectivament, la transparència ha de generar que la democràcia i el bon govern millori. La rendició de comptes, per descomptat, no? La rendició de comptes en el sentit de que en la mesura que la ciutadania vegi que les seves institucions rendeixen comptes del que estan fent, doncs augmenta aquesta confiança. I, per descomptat, i derivat d'aquí, els aspectes relacionats amb la participació, no? És a dir, la capacitat de poder incidir en les decisions que es prenen més enllà de les conteses electorals que es puguin anar prenent, no? Bé, ho deixo aquí, no? És a dir, confiança i aquests pilars de la confiança, de la transparència, la rendició de comptes, la participació. Deixeu-me parlar ara un moment del rol extraordinari que entenc que té la tecnologia amb tot això, no? La tecnologia de sempre, també és important llegir història, de sempre, és facilitadora. Facilitadora perquè gràcies a la tecnologia la humanitat ha pogut fer coses i sovint aquestes coses han servit perquè la humanitat progressi. Doncs actualment disposem d'unes tecnologies que ens permeten fer moltes coses en l'àmbit del que dèiem abans, de la generació de la confiança. Ens permeten fer també moltes altres coses, no? Però també en l'àmbit de la generació de confiança. Perquè la tecnologia permet que la gestió interna de les nostres administracions sigui millor. És a dir, a vegades els que treballem a l'administració tenim una certa tendència a flagel·lar-nos, no? Que ho fem tot molt malament, però jo també reivindicaria una certa perspectiva històrica. És a dir, veiem els que ja som una mica grans, doncs, les relacions que teníem amb l'administració o com ens funcionava l'administració fa uns anys i com funciona avui en dia, no? És a dir, avui en dia un pot arribar a consultar la seva història clínica en línia, no? Això fa a penes 30 anys era impensable perquè no podies consultar aquesta història clínica ni que anessis al metge perquè tampoc te la volia explicar. Ara fins i tot la podem consultar des de casa, no? Que no sé si és bo o dolent, perquè a vegades depèn del que diu la història clínica, tots tenim la temptació de buscar a Google aquella paraula i llavors ens quedem garrativats quan ens pensem que estem sent víctimes d'una malaltia tremenda, no? Permet també aquesta tecnologia la millora en la gestió dels sistemes territorials, tant siguin urbans com no urbans, no? És el fenomen conegut com Smart Cities, no? Gestió dels sistemes urbans, i ens permet fer coses que abans, fa uns anys, doncs, efectivament no ens podia fer. I finalment millora molt la relació entre l'administració i la ciutadania, perquè permet establir uns canals que abans doncs no hi era, aquest mateix que he explicat, és a dir, facilitar una informació, unes dades directament a aquell que les necessita, no? Permet en aquest àmbit de la relació amb el ciutadà millorar l'accés i la tramitació, ens permet accedir a informació i ens permet fer determinades tramitacions que abans doncs eren engorroses de fer, havíem de fer moltes cues, ara se'ns permet demanar hores. Insisteixo, el meu missatge és d'optimisme, és a dir, jo crec que s'estan fent moltes coses bé, que en queden moltes coses per fer, segur, però que si ho comparem, que jo crec que és l'essència, no? Comparar les coses amb apenes uns anys, doncs ens n'adonarem de la bona situació en les que estem. I llavors arribo, no? Perquè podeu estar pensant en això que té a veure amb l'open data, no? Doncs ara hi arribo. I permet utilitzar aquesta tecnologia, reutilitzar les dades que té l'administració. És a dir, és un fenomen més. És a dir, abans les dades que teníem l'administració estaven depositades amb arxius més o menys segurs, ara aquestes dades permet posar-les a l'abast. I com es posen a l'abast? Mireu, es poden posar de dues maneres. Dos minuts. Dos minuts, sí, però... Ja m'ho temia. Es poden posar de dues maneres. Es poden posar de manera no estructurada, és a dir, podem inundar de documentació un portal web o el que vulguem, i això
probablement el que generarà és desinformació, perquè difícilment ens navegarem per PDFs immensos, no? On hi ha doncs, tot l'acte d'un ple o, en fi, o un conveni que si no tens molta estona per llegir-te'l, doncs només de veure el gruix ja ni te'l comences a mirar. Pot ser dades en termes tecnològics en diem no estructurades o dades estructurades, és a dir, dades posades d'una manera que permetin un accés fàcil, però sobretot que aquest accés fàcil es pugui realitzar a través d'altres programes informàtics que estan en mans de particulars, d'empreses, i que per tant activant aquests programes permet accedir a aquestes dades estructurades per utilitzar-les per allò que convingui. Aquest és el principi essencial del Open Data, és a dir, posar dades estructurades, les dades de l'administració, a l'abast de tothom. Perquè, és clar, les dades de l'administració, les dades en general, està molt bé, i tothom parla de la importància de les dades, però no ens enganyem. És a dir, les dades sense els programes informàtics que tracten aquestes dades no fan res. I els programes informàtics són aquells que ens permeten visualitzar dades, capturar dades, tractar dades, etc. És a dir, les dades que conté un Excel, que crec que tots sabem el que és, doncs, com a tals, poc valor tenen. Si no tenim l'Excel que ens permet endreçar columnes, filtrar, fer no sé què, per traduir-ho en informació. És a dir, els programes, la tecnologia, ens permet aquesta matèria primera que deia la Lourdes, transformar-la en béns, com abans fa 100 anys amb l'època industrial, doncs els programes ens permet traduir les dades en informació, que és allò que realment necessitem. Suposo que no em queda, però prenc 10 segons per dir, en l'àmbit de la Diputació, nosaltres des de fa ja gairebé 5 anys vam inaugurar el nostre portal de dades obertes, el nostre portal de dades obertes que parteix d'un hàndicap important a l'hora de lluir-lo, i és que el nostre públic objectiu no són tant la ciutadania, els particulars, sinó és més pensat per als propis ajuntaments, que són els nostres clients. Per descomptat que tothom les pot utilitzar, però en realitat són els ajuntaments els que en són més usuaris. En l'àmbit del suport que donem als propis ajuntaments a organitzar els seus portals, etc., ens n'adonem que precisament la gran dificultat que tenen molts ajuntaments és estructurar les dades. És a dir, poden tenir quantitats de dades, d'informació, però aquest requeriment essencial, que és que tenir les dades estructurades per facilitar a l'accés, doncs efectivament això costa i és possiblement un dels reptes en els que ens trobem. Jo crec que les administracions estem en el bon camí, és a dir, probablement els ajuntaments queden cada molt recorregut perquè tenen lògicament altres prioritats, no sempre, com insisteixo, per un tamany determinat d'ajuntaments tenen la infraestructura organitzada de forma que els permeti posar en línia aquestes dades perquè s'hi accedeixin, però jo crec que estem en el bon camí i la prova, insisteixo, és els esforços que estem detectant en molts ajuntaments en fer-ho. Per acabar, posar un exemple. Nosaltres des de la Diputació, una de les coses que fem en l'àmbit de l'Open Data i vinculat també amb les estratègies de Smart City, és fer uns concursos perquè la gent faci apps, però amb un requeriment, que utilitzin conjunts de dades obertes, no? per veure efectivament si això hi ha mercat. Jo crec que encara hi ha molt poc mercat. O sigui, si fos inversor no invertiria jo encara molt en aquest negoci, però diguem-ne, si ho transformem en allò que en diuen un mercat de futurs, doncs potser llavors sí que ja hi invertiria més, però com a mercat real. Però en canvi estan apareixent interessants fenòmens o interessants exemples d'aquest nou món que s'està obrint. I voldria citar-ne un en una convocatòria que vam fer d'aquests premis fa 2 anys, que va participar diferent gent amb solucions molt imaginatives, una concretament d'ús de les bicicletes públiques de Barcelona, que després
he de dir que Google va copiar en tot cas el que aquells dos xicots havien desenvolupat, no que els copiés amb ells, però va copiar la idea, aquests dos xicots ho havien fet abans. Però sobretot, i acabo, explico el cas d'un noi molt jove, que devia tenir 17 o 18 anys, que ens va venir i ens va dir que havia fet un app per localitzar els urinaris públics de Barcelona. No? Ens hem quedat una mica sobtats perquè a vegades quan parlem d'aquestes coses parlem de dades molt sofisticades, no? I ell no, ell va pensar que hi havia una necessitat que era, a vegades, estàs pel carrer, per tant, mobilitat, ús del mòbil, i necessites trobar uns urinaris públics. No hi havia publicades aquestes dades obertes enlloc, perquè és que ningú de les administracions se'ns hagués pogut passar pel cap que havíem de publicar. Primer trobar-los, si és que les tenen. I el xicot aquest va tenir el coratge, i ho lligo amb la conferència d'abans, no?, de la psicòloga d'abans, no?, de la gent jove actual, va tenir el coratge d'adreçar-se al seu ajuntament, que era l'Ajuntament de Barcelona, dir-li, escolti'm, per què no publiquen? I l'Ajuntament de Barcelona ho va fer, va publicar el dataset dels urinaris públics que tenien, i el xicot aquell va fer un app, no va guanyar el premi, però li vam donar una menció, perquè realment la idea era molt bona, fins al punt de que tenia un gadget que en un moment determinat apareixia un botó vermell a la pantalla, que era per emergències. Molt bé. Gràcies. Bueno, gràcies, Jordi. Bé, l'objectiu d'haver reduït una mica el temps dels ponents era que poguéssiu fer preguntes, per tant, esperem que tingueu preguntes. No sé per on comencem, si per aquí mateix. Gràcies. Hola, em dic Raül, vinc de l'Ajuntament de l'Hospitalet, de la secció d'Open Data, entre altres coses. Però bueno, en primer lloc us voldria felicitar perquè m'ha encantat la intervenció i us vull fer una reflexió que moltes vegades tinc i no sé, m'agradaria compartir-la. Els beneficis que sempre atribuïm a l'Open Data, hi ha molts que veig claríssims. Generació de nous productes, noves aplicacions, com comentàvem, el tema de posar a disposició de les empreses dades perquè puguin generar serveis que incrementin el seu valor econòmic. Jo sóc politòleg de formació, per tant em sento també en una altra part. La part de tot el que té a veure amb el fet de tornar a recuperar allò que dèiem, no? Que ha sortit moltes vegades durant tota la jornada, la confiança de la ciutadania. Moltes vegades, i això ja us he sentit moltes vegades, es presenten les dades obertes com que estan adreçades a la ciutadania en general, però també es posa molt èmfasi en les empreses i en aquesta filosofia de generar valor econòmic. Jo em pregunto si hi ha estudis o si s'ha fet aquesta reflexió de si realment la posada en marxa de projectes d'Open Data està servint, és a dir, hi ha evidència allà per demostrar que ens ajuda a superar aquesta crisi de legitimitat que tenim de les institucions. Perquè a mi fins i tot em ve al cap que a vegades les dades obertes més que correm el risc que més que generalitzar i que fer un ús més igualitari a les dades puguin comportar precisament una desigualtat si no són capaços de posar les dades de manera que s'entenguin, fer visualitzacions, és a dir, aportar altres recursos, perquè jo m'imagino que el perfil d'usuari que hi haurà al darrere del nostre portal Open Data quan el posem en marxa serà un perfil molt concret d'usuari i que això precisament pot generar més desigualtat respecte a altres ciutadans que segurament no tenen els coneixements, les habilitats o el temps de poder mirar-se aquestes dades. El tema que comentaves, per exemple, dels restaurants. Jo m'imagino les escoles, publicar les dades dels resultats de les escoles. Què és mirar els resultats de les escoles? Les mares i els pares, que segurament tinguin més recursos. I això pot acabar provocant situacions de zones de més degradació perquè evidentment els pares amb més recursos no voldran portar els nens a aquelles escoles i això encara genera més desigualtat. Ja sé que és un tema molt, molt inicial, però és que tenint experts com sou he de plantejar el tema. Si em podíeu donar alguna pista, gràcies. Fem, si us sembla, alguna pregunta més i les responem totes seguides. Vale. Hi ha algú més que vulgui preguntar? No us animeu, bé, doncs aleshores responem. Responga, si em permets.
relacionat les dades, obertura de dades per recuperar la confiança de la ciutadania. Entenc que vas per aquí, d'acord? Insisteixo en que les dades obertes no són per la ciutadania, sinó que és per un públic tècnic que faci quelcom per la ciutadania. D'acord? La ciutadania hi pot accedir, com deia el Jordi, òbviament tothom hi pot accedir, però jo no pretenc que la meva mare entengui els pressupostos municipals que ha publicat la Generalitat de Catalunya. D'acord? Les dades. Però sí que entendrà, i molt, la visualització que ha fet la Generalitat, perquè és una forma, diguem, de, si permets l'expressió, mastegar la informació perquè l'entengui el ciutadà. El que passa és que mastegar la informació, en el fons, pots afegir-hi un biaix, perquè estàs reduint tota la informació a un concepte fàcil d'entendre, però que potser no arriba a tots els detalls. Per tant, s'ha de donar les dues visions. La visió de que arribi a tothom, en aquest cas amb una visualització més o menys xula i sobretot que entri per la vista, però a la vegada s'ha de donar tot el detall perquè qui vulgui veure la partida 23 doncs la pugui veure. D'acord? Sens dubte, jo crec que gràcies a l'obertura d'aquest tipus d'informació, aquesta informació més de caire, si em permets l'expressió, política, jo crec que ens trencarem, o la idea és trencar aquesta desconfiança. D'acord? Però obrir-la per obrir-la, volcar dades per volcar, no, has de, diguem, no sé això, masticar-la, no? Oferir-la en un format que l'entengui tots els ciutadans. I a part, insisteixo, fer molta pedagogia, tant interna a l'administració com interna a l'administració, per saber com exposar-ho de cara al ciutadà. Sovint l'administració parla un llenguatge diferent del del ciutadà, per tant, es posi en el cantó del ciutadà, però també el ciutadà donar-li eines de com interpretar aquesta informació. Només un incís, jo fa 5 anys que em dedico a això, per cert, jo sí que vaig invertir, vaig invertir el meu futur, agosarats, el món n'és ple, eh? Sí. I, per exemple, hi torno a la meva mare, el primer que em va dir és: estàs segur que vols fer això? No et portarà problemes polítics el fet de voler obrir les administracions? I tenim un background de 40 anys cap enrere d'orillo, i això encara està a la ment de molta gent. Dit això, jo tinc clar que això serveix. El tema de les escoles és un tema molt peliagut i molt complicadet, eh? No és precisament un dels objectius ara d'obrir els resultats de les escoles, en aquest cas entenc que públiques, perquè, sense, primera de tot, perquè tampoc no podem escollir l'escola. Si no podem escollir l'escola, de què serveix saber els resultats de les escoles? Podem escollir en el marc del teu, diguem, radi d'actuació. D'acord? Si vius aquí no pots anar-te'n, no sé, a Sant Cugat, a no ser que sigui privada, eh? Però aquí podem caure en estigmatismes i coses d'aquestes que aquí s'han en compte. Lourdes. Jo crec que el que tu planteges es planteja en qualsevol tecnologia, pràcticament, o recurs que poses a l'abast dels ciutadans. També quan es van obrir les biblioteques públiques es deien: si posem biblioteques públiques, fa molts anys, només podran accedir la gent que pot llegir. Llavors s'ha d'acompanyar de polítiques públiques perquè tothom pugui accedir. Pues de la mateixa manera, a veure, tots els portals d'Open Data, nosaltres hem posat molt accent en els datasets, tenen dos potes, els datasets, i llavors cada administració el que ha de fer és donar un relat a aquelles dades perquè altres persones que no tenen aquesta tècnica puguin llegir. De fet, vam participar fa poc en el nou portal d'Open Data de la Generalitat i altres també, per posar visualitzacions que facilitin l'accés a la informació. O sigui, bueno, seria de fer-ho un portal d'Open Data que només posés datasets, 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 perquè té la doble vessant d'algú que imagini reutilitzar i algú que es pugui informar bàsicament de les informacions públiques. I jo del segon tema discrepo. Si jo pago els meus impostos, no tinc dret a saber el resultat de les escoles. Per què no? Per què hem d'ocultar? Això vol dir que posa... No, dic... Sí, blanc sobre negre. És que totes les escoles no treuran un 10, com tots els jutges no treuran un 10, o sigui, la transparència i l'open data fa que tinguem uns vidres més transparents i que les coses més bones i més dolentes de les administracions seran més públiques. Però jo crec que hi ha dret a saber-ho. Perquè si no, és al revés. Si tu publiques, segurament tothom ens podrà entendre, potencialment. Si no, la gent amb més
informació en connexió amb els equips directius, que coneixi alguna gent, podrà saber les avaluacions que fa dels centres, perquè alguna gent ho sap i la rumorologia sobre els resultats també existeix. I per tant, i segurament tindrem l'objectiu de millorar quatre escoles d'una ciutat perquè tinguin resultats i sigui aquest resultat col·lectiu, perquè això existeix en els consells escolars. I per tant, hem d'afrontar més col·lectivament la gestió de la informació pública amb els pros i amb els contras. Bé, doncs Jordi, jo entenc que avui en dia publicar dades obertes, dades estructurades, deixeu-m'ho dir així, que permet que molta gent hi accedeixi o que programes, com he dit abans, hi accedeixin, amb independència de la utilitat, i per tant ja hi invertirem o no, si invertim o no és una altra història, no? Però amb independència de la seva utilitat, jo crec que avui és un requeriment com la bandera. És a dir, un ajuntament que es precia de tenir una bandera penjada al balcó, no? I dius, i per què serveix la bandera? Probablement per poques coses, però en canvi la té, o l'escut o la festa major, no? És a dir, són qüestions associades al poder polític, a la institució. Doncs bé, la publicació de les seves dades de manera accessible jo crec que és un requeriment més, sense necessàriament esperar una cosa a canvi. Ho he de dir, és a dir, a la Diputació, per exemple, del nostre portal de dades obertes, una de les dades més, diguem-ne, més accedides és, i aquí en tenim la responsable, la del Centre d'Informació i Documentació Oficial. Per què? Perquè allà es publiquen totes les ofertes de treball que hi ha a les institucions públiques. Doncs clar, llavors allò té un èxit. Hi ha altres datasets que possiblement no tenen tant d'èxit. És igual, s'han de publicar perquè és com la bandera, s'ha de penjar igualment, no? Bé, jo per concloure una mica, si, simplement dir-vos una mica també agafant la pregunta, o sigui, les dades, com ja deien els diferents títols, és un dels pilars, però les dades per si soles, ensenyar les dades no genera confiança, no és l'objectiu d'ensenyar les dades, no seria generar, jo vist des de la vessant política, en aquest cas, jo sempre parlo, la Lourdes deia, pago mis impuestos, sempre parlo de que circumstancialment, fins i tot quan em demanaven el currículum vaig posar circumstancialment, soc tinent d'alcalde, però els que estem gestionant lo públic des de la part política hem de pensar que estem aquí representant els ciutadans, i per tant jo no li donaria mai al meu gestor tots els meus diners perquè me'ls gestionés com vulgués i després em digués, pues, has ganado tanto o has perdido. M'agradaria que m'expliqués com es gestiona. Jo crec que les dades obertes formen part d'això, però que va més enllà. Nosaltres a Gavà vam patir un canvi d'alcaldia, ara a posteriori podem dir una mica, no traumàtic, però una mica difícil, perquè una cada molts anys marxava, la persona que es posava a encapçalar venia d'una baixa maternitat, portava una àrea de gestió molt tancada, i aleshores vam fer una aposta que va anar més enllà de les dades obertes, tot i que vam casualment el contracte de licitació el va guanyar l'empresa del Marc, però nosaltres vam posar dades obertes, però vam fer un canvi en les polítiques, vam passar una política d'escolta activa a la ciutadania, és a dir, nosaltres ara mateix gestionem més queixes de via pública pel que veiem al Facebook, que no és pas pel que la gent ens fa arribar pel Facebook, sinó pel que els nostres canals de visualització de Facebook i Twitter veuen i li donen als gestors de la neteja i als gestors de via pública, que no pas per instàncies o per les queixes que ens arriben als telèfons de queixa de l'Ajuntament. I jo crec que el repte és aquest, aprofitar que la gent ja participa, com deia abans Dolors Reig, sí, perdó, m'agrada el cognom però no del nom, la gent ja participa, ja és activa, doncs és canalitzar aquesta participació cap a la nostra gestió del dia a dia, i jo us encoratjo a tots a que ho fem així. Agrair a la Diputació la invitació per poder moderar la taula, els ponents que s'han ajustat al temps, jo crec que alguna cosa hem recuperat, potser no tot, però alguna cosa sí, i bueno, moltes gràcies a tots.